El vídeo d'avui visitem un poble ben bonic. Ens banyem a aigües gelades i tenim una experiència una miqueta desagradable. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Marxem del llac de Cavaller amb la intenció de comprar aigua i visitar el Limoges. Però els plans canvien una miqueta, com sempre. Bon dia, somiatruites. Avui toca anar a comprar. Hem anat a un Super 1, que té preus, sobretot si compres la seva marca, força bé de preu. Ai, que em surt el dit. Què dius? Expliques. Que estem comprant. Però hem comprat una mica de vinillo, aigua... I de menjar no gaire. Fuà. Vinga, fins ara. Aquí ens banyarem. La foto no acaba. Somiatruites, estem a Alet les Bains, que segurament es pronuncia Alet les Bains o alguna cosa semblant. Hem trobat un piquenique amb un riuet al costat. Bé, és un riu, és el riu Aude, ni idea com es pronuncia. A més, en aquest poble hi ha també una piscina municipal que val 3 euros als adults, que és una molt bona opció, amb una petita terma, zona termal, no d'aigua calenta, mai tan xavier, però sí com d'aigües així com bones. I després anirem a veure el què. De moment, fem un banyet. Tot i l'aigua està bastant freda. L'aigua del riu Aude està molt freda i segons a on baixa amb força. Però tot i això, aconseguim ficar-nos-hi una estoneta. Doncs aquests rentadors d'aquí darrere, perquè són uns rentadors, la gent ve a buscar aigua amb garrafes, ampolles, amb el que sigui. Diu que no està tractada, però potser té alguna cosa de bo, no ho sé. A la tarda, anem a passejar pel poble. Alet les Bains està situat al cor del país càtar. Ens ha sorprès gratament el casc antic, amb els carrers estrets però on quasi no circula cap vehicle, i les cases de pedra amb enterramat de fusta. Al poble aquest de... Espera't, com es diu? Estem a Alet les Bains, a Alet les Bains,
com li vulguem dir. Mai saps els noms. No, però no sé com es pronuncia. Després us ho posarà bé. S'escriu Alet des Bains. Alet des Bains. Des Bains. Alet des Bains. Alet des Bains. No sé què dels banys. Vaja, que aquí hi ha aigua per donar i moldre. Quin rotllo està fotent la tia. I el poble és xulíssim. I no hi ha ningú. Molt maco. Això és l'antic seminari que existia entre els segles XIV i XV. Ho diu el cartell. Això no ho diguis. Oh, s'ha finit. I a l'espai de l'antic seminari hi ha actualment un restaurant amb un jardí. Però si penseu anar-hi, haureu de reservar prèviament. Va començar sent un monestir dedicat a Santa Maria, fundat l'any 813 sobre un convent ja existent molt més antic. Amb el pas del temps es va construir una muralla que envoltava l'abadia i la vila de la Vora. Posteriorment, aquesta abadia va esdevenir catedral, però les guerres i la Revolució Francesa quasi que van acabar amb l'edifici. I mireu com està ara. A mitjans del segle XIX es van començar a explotar les aigües termals i la vila va conèixer una expansió i segurament llavors es va afegir l'Event al seu nom. Doncs també trobareu un petit càmping de dues estrelles que es veu molt senzillet, però les crítiques que hem llegit és que està força bé i molt net. I hi ha un preu d'uns 20 euros la nit per dues persones. Crec que sense llum. Està al costat del riu, però també la carretera passa a prop. No sé si al vespre farà molt de soroll. S'havia decidit investigar aquest camí. Ara si no me la foto. Com tal través del pont, és un monument històric del segle XVII. Però tranquils, hi ha un altre accés al poble més endavant, a l'alçada del casino. Bon dia, simetruïtes. Estem encara a Alet les Bains, o com es digui, i d'aquí una estoneta marxarem. Però sí que us volia explicar una experiència que vam tenir una miqueta rara, que mai ens havia passat aquí a França. I és que al vespre estàvem rellegint, a punt de sopar, i vam veure passar un senyor que feia una foto de l'autocaravana.
L'Otis se'n va anar, al cap d'una estona va tornar, va venir cap a l'auto, en Xavier va sortir a veure què volia i ens va dir que aquí no podien dormir, que estava prohibit i que havia un senyal. El senyal és aquest que hi ha per aquí, que de fet el que diu és que està prohibit el càmping salvatge i fer bivac. A veure, nosaltres no estem fent ni càmping salvatge, que vol dir anar amb una tenda i plantar-la a la natura, bàsicament, o fer un bivac. I al final vam dormir aquí, però no les tenim totes, o sigui que el poble és molt bonic, però no sabem si ens arribarà una multa o què. Jo vaig enviar un escrit a l'Ajuntament, ja veurem, potser quan, ara que estic editant aquest vídeo, o quan l'editi, sabrem si ha passat alguna cosa i ja us ho diré. En tot cas, que sapigueu que per aquí hi ha un senyor a qui no li agraden les autocaravanes. I al proper episodi visitem Gay-le-Château, un poble amb molt d'encant, i acabem el dia a un càmping una miqueta especial. Us esperem. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is the sign, I'm gonna take the time, sit and watch the world go by. 'Cause usually I race scene forward so fast, I miss a lot.